Ja prou. S'acabó? Espera, que vull gravar com borda, perquè després li posarem. Cresca! Però estàs gravant? Sí. Enfocant-hi, no? L'has de correlar perquè bordi. Queda quieta, no sé què fa. Jesús? Mira, Cresca. Farà mal. La mare que la va parir, no! Porta-la fora. Anem a fora, que t'has meat. S'ha pixat a dins de casa i està prenent. I ara la traiem a fora.